Una nova empenta. Això és el que pretén Mans Unides a través de la campanya d'enguany, que porta el lema «Lluitem contra la pobresa». T'hi apuntes? Del 27 i fins al 8 de febrer es duran a terme un conjunt d'actes que potenciaran aquest missatge de sensibilització davant aquest mal endèmic. Aquesta campanya que es centrarà en fer un balanç de tot el que ha estat els objectius del mil·lenni, que Mans Unides, les 8 darreres campanyes, s'ha centrat en sensibilitzar sobre el que eren els compromisos de Nacions Unides amb els objectius del mil·lenni, que es tanquen precisament enguany. La lluita contra la pobresa ha de continuar, i per aquest motiu, la campanya 2015, seguint la línia de les realitzades durant aquests llargs anys d'història, té un objectiu fonamental. Les campanyes de Mans Unides tenen una funció fonamentalment de sensibilització de la ciutadania espanyola per donar a conèixer la realitat del tercer món i, sobretot, explicar les causes i conseqüències de la pobresa, per implicar la ciutadania, conscienciar-la i que s'impliqui en aquesta transformació necessària per fer un món més just. El testimoni del missioner Darío Balula, que ha fet una gran feina a Zàmbia des de 1978, el de Carmen Bascaran, molt compromès en la lluita pels drets humans dels més desafavorits al Brasil, o la presentació del llibre del pediatre Iñaki Alegria sobre les seves experiències de voluntariat a l'Hospital Rural de Gambo, seran alguns dels actes que es podran gaudir durant aquests dies. El pare Darío destaca la importància d'aquest tipus d'iniciativa. Me han convidado ahora a venir aquí en España a participar en esta campaña, en esta semana de actividades de Manos Unidas. Es una asociación católica muy buena, ayuda mucho los proyectos de gente que tiene mucha necesidad de cosas bàsiques per la vida. Després de la seva llarga trajectòria a l'Àfrica, aquest missioner portuguès comparteix experiències que faran reflexionar a més d'un. Yo pienso que en África la gente es más feliz que en Europa, porque no son víctimas del materialismo, de la publicidad, del ambiente europeo de consumismo. Mans Unides segueix, doncs, amb el seu ferm compromís social que el caracteritza, i campanyes com aquesta ajuden, sens dubte, a fer comprendre a la gent i sentir de molt a prop la greu situació que viuen milions de persones.